Bon dia a totes i a tots. Com sabem, Xàtiva és una ciutat que realment està molt compromesa en matèria d'igualtat per part de la institució local, però també per part de les diferents associacions i també per el món educatiu. Aquests fets fa que la igualtat, el feminisme, se treballi durant tot l'any. I una mostra d'això és la campanya Estima'm Bé, campanya que hem commemorat, que hem celebrat en Sant Valentí, el 14 de febrer. Com sabeu, aquesta festa no és una festa nostra, però sí que és una festa que se celebra molt per part del món de l'adolescència i del món de la joventut. Per això hem cregut que era convenient reeditar esta campanya. Aquesta campanya intentarem reeditar-la tots els anys per al 25 de novembre i també per al 14 de febrer i inclús alguna data concreta com pugui ser la fira. La intenció d'aquesta campanya és demostrar a les persones joves i a les persones adolescents que l'amor romàntic no és l'amor correcte. Nosaltres reivindiquem un amor igualitari, un amor també, un amor propi, en el que se valore cadascú si mateix i a banda la relació que pugui tindre en altres persones. Es van repartir polseres als diferents centres educatius de secundària de la ciutat, són 5, i se va iniciar una campanya en el que s'intentava que interactuaren d'alguna manera amb el perfil de la Casa de les Dones d'Instagram. Esta vesprada, precisament, a partir de les 5 de la vesprada, estarem a la Casa de les Dones per tal de donar algun detallet més del merchandising de l'Estima'm Bé a totes les persones que han interactuat en la campanya del 14 de febrer. Per això tenim, per exemple, les llapiceres, tenim la botelleta i moltes altres coses que podreu descobrir si es passeu esta vesprada per la Casa de les Dones. I bé, com deia abans, tot i que Xàtiva és una ciutat molt involucrada en la igualtat durant tot l'any, és cert que quan ve el període del 8 de març és un període molt important per continuar reivindicant l'acompliment de tots els drets que tenim però que moltes vegades no arribem a gaudir. I per això comencem en la campanya 8 de març. I m'agradaria, per explicar aquesta campanya, m'agradaria dividir-la en 3 vessants. La primera seria la vessant educativa, que és en la que ens hem guiat també per a triar el lema que també portem des de la Casa de les Dones. Com sabeu, amb ajuda de les coordinadores i coordinadors d'igualtat, treballem la campanya del 25 de novembre i del 8 de març, perquè considerem que és molt important que al final tots els centres de la ciutat, tota la comunitat educativa, pugui donar la imatge de coordinació i per tal de continuar avançant en el feminisme i en la igualtat. Si es fixeu, el 8 l'hem girat amb la intenció de que siga un infinit, perquè la intenció és que les dones puguem arribar a l'infinit, a tot allò que nosaltres vulguem arribar, podem arribar. I acompanya també el lema sense límits. És cert que l'any passat la campanya del 8 de març es deia Xàtiva té nom de dona. Enguany, en concret, el que hem volgut reivindicar és les dones en l'àmbit de la ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, en l'àmbit del STEM, on continuem tenint una baixa presència femenina i a més és una àrea que va tindre molt de futur i que actualment ja té unes consideracions econòmiques superiors a moltes altres àrees. Conjuntament amb el món educatiu també presentarem un vídeo de persones rellevants en el món de les STEM que podrem veure a partir del 8 de març. I conjuntament també amb ells i elles se realitzaran als centres educatius diferents murals amb el lema que ja hem comentat i la intenció és fer veure la unió del món educatiu. Jo sí que m'agradaria al final que se sabera públicament el compromís que tenen aquestes coordinadores i coordinadors d'igualtat de centres educatius. Pel que fa a les activitats de l'Ajuntament, destacar l'actuació al teatre Bye Bye Feminity, en la qual des de l'humor se pretén que reflexionen sobre els rols patriarcals que encara patim.
Esta actuació serà el dia 5 de març al Gran Teatre a les 8:30. Cal dir que les entrades són gratuïtes, però cal passar per la Casa de les Dones per tal de recollir-les. A banda, també s'han preparat diferents tallers per confeccionar pancartes i cartells per a la manifestació en 2 llocs en concret, un en la Casa de les Dones el 3 de març a les 5 de la vesprada i l'altre el 4 de març a les 5 de la vesprada al Joc, per intentar també que el món de l'adolescència entre a jugar també en el món feminista, perquè al final, com veiem, no cessen les agressions en aquest món. Per altra banda, tenim 2 xerrades també que es desenvoluparem a la Casa de les Dones. El 2 de març a les 7 de la vesprada, La vida de color de rosa rojo, en la que s'intenta trencar els tabús de la menstruació i també treballar al voltant dels prejudicis de la menopàusia. I també el taller de noves paternitats el 30 de març a les 7 de la vesprada. Cal dir que per treballar la igualtat no sols hem de treballar en les dones, sinó hem de treballar en tota la ciutadania, perquè tots ens desenvolupem en la societat i al final la societat ha d'avançar en conjunt. També cal dir que per part d'altres regidories, com per exemple la biblioteca, n'hi ha altres activitats. Per part de la biblioteca s'organitza un taller, una adaptació de l'obra d'Otelo de William Shakespeare, a càrrec de Cecilia Silva. Això serà el dia 3 de març a les 7:30 en la pròpia biblioteca. I també al Joc es desenvolupen jocs i visualització de curts i col·loqui. El joc és el Qui és qui, on es pretén conèixer diferents dones valencianes que han tingut un paper rellevant en la història. Serà el 5 de març a les 5 de la vesprada i els curts i col·loqui posterior serà el 6 de març a les 4 de la vesprada. Per últim, comentar la participació del món associatiu, destacant les activitats per exemple, de Tirius, que és la 13ª exposició de dones pintores de Xàtiva, serà a partir del 23 de març a la Casa de la Cultura, o les 2 activitats de Xàtiva, el tercer encontre de dones escriptores Lucrecia Borja, amb homenatge a Almudena Grandes, o el concert de compositores visibles amb la música vella el 5 de març a les 7 de la vesprada. Comentar també la participació del món de les falles, amb la ja tradicional crida fallera que serà aquest mateix dissabte a les 13 hores. Per últim, comentar la manifestació del dia 8 de març, que eixirà a les 7 des de la Casa de les Dones i que està organitzada per la Coordinadora Feminista i tindrà la participació de la Batudona i la Moixeranga com altres.